Passen 13 minuts de les 12 del migdia, ja estem parlant amb el David Minoves d'Avancem per Masquefa i anem a seguir parlant de la nostra vila, que és el que ens interessa, no? Saber com veieu la nostra vila i què ens proposeu. Anem a parlar ara de les urbanitzacions i les seves, potser, mancances. Jo el tema de les urbanitzacions, igual amb la meva visió de ciutat, no ho he acabat d'entendre amb 7 anys que porto aquí, i m'ho va explicar el regidor d'urbanisme de l'anterior govern. Vaig anar a que m'expliqués, perquè eren molt actius els presidents i presidentes de les urbanitzacions fa 5 o 6 anys, quan estava jo de col·laborador aquí a la ràdio. Eren molt actius i em venien a explicar molts problemes que tenien, i jo no entenia. No entenia que, per exemple, els veïns hagin de pagar l'asfalt dels carrers, que hi hagi cases, en el cas del Maset, que no tinguin ni clavegueram, i que també ho hagin de costejar els veïns. Els veïns de Can Valls estan pagant l'asfalt dels seus carrers, i són coses que a mi em xocaven molt, i el que em va explicar el regidor d'urbanisme, que era el Xavi Manuel, va ser que són urbanitzacions que no són considerades part del nucli urbà i que no estan recepcionades. Aquesta paraula fantàstica. La famosa. Recepcionades vol dir que l'Ajuntament no les... O sigui, els serveis que es donen no s'ha de donar a l'Ajuntament. No té l'obligació, perquè és una urbanització, perquè és privat, se suposa que és privat. Bueno, se suposa, no, és privat. I fins que l'Ajuntament no les recepcioni a les urbanitzacions, no té l'obligació de donar serveis. Però clar, l'Ajuntament no recepcionarà una urbanització a la qual li falti clavegueram, asfalt, l'electricitat sigui una mica precària. Fins que tot allò no estigui arreglat, suposo que l'Ajuntament no la recepciona. De totes maneres, sí que s'estan donant serveis. Sí, bueno, perquè... Per dignitat, suposo, no? Bueno, i perquè acaben sent vots, també. Perquè encara que no tinguis recepcionades les urbanitzacions, les urbanitzacions són gent que viu a Masquefa i acaba votant. Si els deixessin de la mà de Déu i no es fes res, bueno, el primer que digués que ho faria tot i fes demagògia amb les urbanitzacions, llavors tindria els vots. Veuria que no ho farien perquè realment fins que no siguin les mateixes urbanitzacions les que tinguin aquests serveis i llavors siguin recepcionats per l'Ajuntament, no s'haurien de fer càrrec. I perquè són operacions molt costoses, realment. I bueno, això l'altre dia hi pensàvem i bueno, el moment actual no és l'idoni per portar a terme aquestes operacions. Però els ajuntaments tenen una capacitat de tenir recursos, d'acord? I per què no pot estalviar una mica l'Ajuntament i, per exemple, costejar no seria costejar, sinó seria donar crèdit als propietaris per fer aquestes inversions, i llavors que els propietaris vagin tornant a poc el que se'ls hagi donat. És possible això, legalment? No ho sé, algú ho ha pensat. Jo m'ho plantejava, no sé si és legal o no, però s'ha de mirar, no? Com a mínim s'ha de mirar. Jo crec que no sé per què no ha de ser legal, però seria una possibilitat ben bona. I això seria el més eficaç, i més en el moment que estem. Evidentment que jo és que feia uns mesos que no anava pel Maset i vaig anar l'altre dia a penjar algun cartell i bueno, l'asfalt era lamentable, o sigui, lamentable. Jo no entenc com la gent no s'ha queixat més, o no ha fet més, o no ha demanat més
del que suposo que sí, m'han comentat que sí, que en el tema ara que hi ha per recepcionar també han de fer el tema de reparcel·lacions i d'això i mirar les parcel·les de per el tema de quina quantitat paga cada propietari i això i bueno, però ostres, jo com a propietari no vull tenir un sot perquè acabo perdent diners, perquè el meu cotxe potser no he de canviar l'amortiguació cada 30.000 quilòmetres, sinó potser cada 10.000, perquè clar, si davant de casa tinc 50.000 sots, doncs això és una inversió que estic fent indirectament. I jo crec que és això. Després, també les urbanitzacions, el tema de connexions, jo crec que no està ben lligat amb el poble. És la meva opinió. Jo crec que faria falta un estudi una mica més ampli per veure realment les necessitats i quan són aquestes necessitats. Perquè no és la necessitat, la coneix tothom, que és desplaçar-se d'un lloc a l'altre. Aquesta és la necessitat pura. Però quan? Quan és més prioritari? Quan no ho és? Jo crec que aquí jo crec que no està ben lligat encara. Jo he vist que a Can Quixeró, i puc dir per pròpia experiència, doncs que potser és una mica lamentable que haguem de recórrer 4 quilòmetres de carretera bordejant Maset, la carretera per anar al nostre poble. Un dels projectes, per anar al nostre poble, per anar d'una banda del nostre poble, perquè sempre reivindico que Can Quixeró també és Masquefa, per anar de Can Quixeró fins al Maset s'ha parlat de fer un pont i és una cosa senzilla de fer, en teoria senzilla, no? Però que trobo que és una prioritat. Això sí que ho puc dir com a vilatà de Can Quixeró. És una prioritat connectar Can Quixeró amb el Maset, perquè el Maset té connexió directa amb Masquefa, sense passar per la carretera. Sí, és apropar aquestes urbanitzacions al nucli, no deixa de ser això. I bueno, és que en un moment o altre passarà. El que no podem és deixar passar, esperar que creixi Masquefa i reabsorbeixi a totes aquestes urbanitzacions. Jo no... A veure, és que és il·lògic estar esperant això. I jo crec que és el que s'està intentant, per part de tots els partits polítics que han estat anteriorment. Anem deixant que creixi Masquefa, que és el que s'ha fet, créixer, perquè les urbanitzacions, el plànol són els mateixos que fa 50 anys. Els plànols són els mateixos. O sigui, les urbanitzacions no creixen, hi haurà més o menys cases, però els plànols són els mateixos. Però en canvi, el nucli urbà és el que està creixent. Jo crec que s'està esperant que quedin unides i així sembla que estiguin més a prop. Jo espero que no s'estigui esperant això, perquè una de les coses que m'alegra de la crisi, potser l'única de les coses que m'alegra, és que s'hagi aturat el creixement desproporcionat i salvatge de tot arreu, però en concret de Masquefa, que és el que patim, no? Jo espero que no s'estigui esperant això. Vaja, no crec que estiguin esperant que s'ajunti, perquè és que si no podem trigar molts anys a... Això sí que és una prioritat, però flagrant, perquè no podem continuar creixent al mateix ritme. Ja hem vist que no és sostenible, que ens quedem sempre enrere en el tema de serveis. Què queden? 1-2 anys per acabar el CAP? Potser si continuem creixent així, potser quan fem el CAP ja queda obsolet. És com va quedar l'escola Bressol. Quan va estar acabada ja hi havia gent que es quedava fora. Això no és igualtat. Aquí no hi ha igualtat. Per haver igualtat, tothom ha de tenir les mateixes possibilitats a l'accés als serveis bàsics. I això crec que hem de una mica dir, anem a esperar, anem a reordenar el sector del totxo i enviar la gent que estava treballant aquí, que igualment s'ha quedat ja, la majoria o molta gent ja està fora d'aquest món perquè s'ha quedat directament a l'atur, i anem a portar aquesta gent cap a altres sectors
de treball, cap a altres sectors productius, que marquin valor afegit, que sapiguem que són treballs que tenen un futur, que venguin coses, que venguin producte i que sigui un producte que no només es pugui comercialitzar aquí, sinó potser tirar més endavant. El sector del cava és un exemple impressionant. Va haver un boicot fa uns anys a la resta de l'estat sobre el cava. No va parar de créixer les vendes. Per què? Van dir, no el puc vendre aquí. Segur que hi ha algun altre lloc del món que me'l volen comprar. Anem a fer això. Doncs s'han de buscar empreses que realment vulguin això. Jo produeixo aquí perquè la qualitat-preu és bona, anem a buscar a qui m'ho compra. Ara mateix el món cada vegada s'està fent més petit, les comunicacions són cada vegada més bones i això fa que tots una mica estiguem més a prop uns dels altres. Aprofito que dius això que el món és cada vegada més petit i que les comunicacions són bones perquè queda poc d'entrevista ja i m'agradaria parlar de la participació ciutadana i en el cas concret dels plens municipals. No, és que tenim una regidoria que és participació ciutadana. Que és la que porta el Consell de Participació Ciutadana, entre d'altres coses, i en el cas dels plens municipals fa potser una miqueta més d'un any, ara igual en fa dos, potser, no sabria dir la data exacta, es va aprovar un canvi dintre del reglament de participació ciutadana que feia referència a la participació dels vilatans i vilatanes als plens municipals. I amb això no se li pot donar la culpa a l'equip de govern, perquè el més curiós de tot és que tots els grups que hi ha ara mateix al ple municipal hi van estar d'acord. És a dir, va ser un canvi proposat per tots els regidors que tenim al ple municipal actual. I és que el canvi va fer que haguessis de fer les preguntes amb 3 dies d'antelació. Presentant una instància per escrit, sense saber de què es parlaria aquell dia. Llavors hem d'anar a consultar un futuròleg per saber de què es parlarà per poder preguntar. És incoherent i aquí és un dels altres punts que per això tenim nosaltres el tema de transparència. O sigui, transparència... Com pot ser que no puguis preguntar al ple del teu poble? Sí, però el més curiós és que tots els partits estiguin d'acord amb una cosa. I un dia, en un ple, la Teresa va fer la reflexió que potser s'hauria de tornar a mirar el reglament, perquè és que va ser aprovar el reglament i potser hi va haver 2 plens que hi van haver preguntes, però clar, al final el que s'ha aconseguit és que la gent no vagi als plens. Ara sí, perquè venen eleccions que em sembla magnífic. Que el reglament està fet perquè la gent no pregunti. Perquè si tu vas posant pals a les rodes, el cotxe no tira. I això està claríssim. I llavors, això és... O sigui, el primer dia, després de les eleccions, és el que s'hauria de fer. És el que s'hauria de fer. Perquè, primer, no costa res. És posar-se d'acord, canviar-lo i tornar. I després és que és un exercici de transparència total, de que et puguin preguntar per les coses del poble. És que estàs obligat. És que tu com a representant del poble estàs obligat a respondre a les preguntes. És que jo crec que va amb el càrrec que tens. Jo crec que va amb el càrrec. Tothom té dret a la informació. Si no, realment, el que estem fent ara, d'estar aquí, de tenir una ràdio que informa a tot el poble, que hi hagi gent que, sense moure's de casa, pugui estar informada del que passa al poble. És que em sembla perfecte, és que és el que hauria de ser. És el que hauria de ser, que la gent ja no només tingués que anar a buscar informació, sinó que en pogués rebre. Que després em va per contrastar-la i per veure que realment és allò. Perfecte, encara millor. Sí, no, i és important i a més ho trobo indispensable, contrastar la informació per no equivocar-se i per no tenir només la visió d'una de les bandes, no? Sí.
Crec que s'hauria de treballar amb aquest aspecte perquè doncs, no hi ha res més democràtic que un cop al mes, ni que sigui un cop al mes, poder públicament preguntar a l'equip de govern que estigui governant en el moment qualsevol qüestió sobre el poble, no? I és el tema, és que no només això, els plens, quan se saben que hi ha ple? Perquè, bueno, és una mica variable, el dels pressupostos va estar convocat pocs dies abans. Suposo que hi ha un reglament sobre això també que obliga a convocar el ple 15 dies abans. Sí, però evidentment que suposo que hi ha un reglament, però bueno, ja són exercicis d'ètica una mica ja de política. Tu has d'estar al servei del poble, és que no queda un altre. I si ho pots avisar un mes abans en comptes de 15 dies, avisa-ho, no et costa res, és la mateixa feina, la que faràs 15 dies abans que un mes abans. Doncs fes-ho. Jo ja miraré el reglament, perquè almenys jo informo que hi ha ple i a més intento dir sempre què es tractarà al ple, sobretot els punts més importants, tampoc no llegeixo tot l'acte perquè de vegades hi ha coses que ni entenem. El de l'aprovació si s'escau i jo no hi entenc d'això, no? Però els punts importants sí que m'agrada informar a la gent. Primer que hi ha ple i segon dels punts que trobo que són importants i que es tocaran. Jo em comprometo a mirar aquest reglament perquè a més si està convocat 15 dies abans doncs poder informar almenys per part meva. Suposo que pots dir, no, és un ple extraordinari, que suposo que és el que va ser aquest ple d'això. Suposo que dels pressupostos, suposo que aquest no té la urgència. A més, crec que els grups del ple van rebre 2 o 3 dies abans aquests pressupostos. No sé, són coses que deixen amb mal sabor de boca de com està funcionant, i és aquestes coses les que han fet que ens presentem. Molt bé, David, si et sembla bé donem per acabada l'entrevista, agrair-te que hagis vingut. No, a vosaltres, per explicar... És un lloc més on donar a conèixer aquesta iniciativa que fem nosaltres i que se'ns coneixi més. Molt bé, els micròfons els teniu oberts, tant tu com sempre ho dic, tots els vilatans i vilatanes. De vegades sents allò que hem dit abans, no? Que el comentari fàcil, i a mi m'han arribat a dir que aquí hi havia censura i vull tornar a remarcar que per res del món hi ha censura i que a més pot venir qualsevol persona, qualsevol vilatà i vilatana, perquè al final és la funció de l'emissora municipal, informar a la gent d'allò que creiem que sigui del nostre interès, i com que de vegades a mi se m'escapen coses, doncs també està bé que vingui la gent aquí a dir, doncs mira, això ho trobo interessant, i poder expressar-ho en llibertat. I a més que tampoc crec que la gent a vegades peca una mica d'hipocresia, i ha de saber que tots som persones i tothom pensem unes coses, i en l'exercici de la professió i d'això, vulguis o no, ens podem deixar portar per les nostres idees, perquè és el més lògic. Les idees, moltes d'elles estan interioritzades, però la gent parlant es poden rebatre aquestes idees i a més les preguntes que m'has estat fent són tan obertes que no guien a que contesti una cosa o les coses que tu em vulguis fer contestar, sinó que m'has deixat preguntes obertes perquè jo m'explayés. Això és el que intento fer sempre. Jo he de dir que tinc els estudis per fer aquesta professió. He estudiat com fer entrevistes. Les entrevistes es poden fer de moltes maneres. I jo intento sempre, vingui qui vingui, vingui l'alcalde, o vinguis tu, o vingui qualsevol persona, un vilatà que tingui un problema, com van venir els veïns del carrer Atalaya, perquè veieu, no?, com a exemples clars de que els micròfons estan oberts per a tothom. I jo, la manera que tinc d'enfocar les entrevistes sempre, primer és, i aquesta norma la tinc clara,
és no passar-li les preguntes a l'entrevistat, perquè llavors crec que perd la frescura. Vaja, que no és una entrevista. Si et passo les preguntes no és una entrevista. I després m'agrada plantejar les entrevistes d'aquesta manera, no? De manera oberta, perquè la gent pugui explicar allò que vol explicar. Sí que és veritat, amb això de les idees està claríssim. Jo tinc les meves pròpies idees i tinc els meus pensaments. El que sí que trobo que faria malament la meva feina si apliqués la censura a algú més que no fos jo mateix, que és l'única persona que li aplico la censura, a mi mateix, perquè de vegades sí que m'agradaria dir més coses, però trobo que el meu paper és de moderador. Ha de ser el més neutre possible. No pot ser mai al 100%, perquè tothom se'ns pot escapar una mica cap allà on van les nostres idees, però jo crec que ha sigut totalment, pràcticament neutre, 99,99%. I el 0,00% ho sento, si no he estat aquest petit percentatge. No, però jo crec que ha sigut totalment correcta i fantàstica aquesta entrevista. Bueno, doncs espero que ens tornem a veure. I una altra cosa, espero poder-la sentir a casa, aquesta emissora. On vius? A Can Parellada, a la part de baix. Sí, és una de les batalles que tenim, però... Esperem que puguin anar millorant cada vegada més en la difusió. Jo he de dir que ha millorat molt. Molt pel que hi havia. Perquè amb això sí que ho diré on ho hagi de dir, la millora que hi ha hagut i l'aposta que hi ha hagut per aquest mitjà de comunicació. Vull dir, això és una evidència. I sé que hi ha mancances, però com molt bé hem comentat abans, hi ha prioritats i encara que la meva feina és anar punxant i anar burxant perquè anar aconseguint, però hi ha prioritats i entenc que una de les prioritats o sigui que hi ha moltes altres prioritats abans que l'emissora de ràdio, però que s'està treballant, estem treballant amb l'emissió per internet, que ja sé que portem un retard immens, però estem treballant per poder arribar com a mínim, que és on hem d'arribar, a tot Masquefa i després a tot el món, però que jo crec que arribarem abans a tot el món que a tot Masquefa, perquè és més senzill i més econòmic a l'emissió per internet, però que sigui com sigui, estem treballant en poder arribar a tothom. Moltíssimes gràcies, David. A vosaltres. Torno a dir que tens el micròfon per quan vulgueu. Els avancem per Masquefa i que com a mínim ens veurem el dia 22 de maig a les eleccions municipals, perquè estarem al Col·legi Electoral fent un programa especial. Perfecte. I que espero que tant qui guanyeu com qui perdeu ens feu una valoració. Sí. Això per suposat. Jo porto molts anys al món de l'esport i això també, aquesta iniciativa me l'he pres com l'esport, o sigui, has de participar, si no, no l'acabes vivint a l'esport realment. I quan participes pots guanyar o pots perdre, i has de saber guanyar i has de saber perdre, i has de jugar les teves cartes, i bueno, és el que estem intentant fer. Bueno, doncs esperem que us desitjo que jugueu bé les cartes i que us surti bé la partida i ja ens anirem veient i anirem parlant. Tornar-te a agrair la teva presència i fins la propera. Molt bé. I els oïdors i oïdores de Ràdio Masquefa ens tornem a trobar demà a les 11 del matí en punt amb la Carmen Romero. Fins demà.